Hola, com anem? Avui us parlaré d'aquest llibre, Una educació, de la Tara Westover. És una autobiografia de l'autora, ens explica la seva vida, però també ens explica la vida de la seva família. És una família que està dirigida pel pare, d'una forma patriarcal, controlant la vida de tots els membres de la família. A més de la mare, doncs, són set germans. El pare es dedica al negoci de la ferralla i la mare doncs, fa de llevadora, assisteix als parts a les cases particulars i, a més, fa de curandera utilitzant doncs, les medicines alternatives, per dir-ho d'alguna manera, no? És una història doncs, molt colpidora perquè ens explica com funciona aquesta família. El pare és un fonamentalista mormó, una persona que creu que l'apocalipsi està a punt d'arribar, creu que l'Estat és el principal enemic, per això, per exemple, doncs, tota la família no fan boicot a l'Estat d'alguna manera, els nanos i les noies doncs, no han anat a l'escola, no estan ni empadronats, no han anat mai al metge, viuen en un món doncs, completament o pràcticament aïllat de la resta. I aleshores, doncs, la Tara Westover en aquest llibre ens explica com ella, a partir dels 17 anys, decideix doncs, trencar amb aquesta situació i ho fa a través de l'accés al coneixement i a la cultura. Comença a estudiar, vol aconseguir d'anar a la universitat, al final ho aconsegueix i això doncs, té un xoc contra el seu pare, sobretot, la mare també, I a partir d'aquí, a partir que ella comença a estudiar, va entrant en un procés d'autoconeixement, de consciència de que tot el que ha viscut fins en aquells moments doncs era una vida, diguem-ne, sòrdida i una vida doncs, plena d'oscurantisme. No? Descobreix doncs, que totes les teories del seu pare, perquè el pare creu molt en totes les teories de la conspiració, són teories que no van enlloc, que són absurdes, i a més descobreix també que totes les pràctiques que fa la seva mare són perilloses i a més doncs, els medicaments i totes les cures que d'alguna manera doncs, va portant a terme també són fraudulentes. No? I tot això ho va aconseguint doncs, a mesura que va estudiant, va progressant i va coneixent altres persones que tenen altres conceptes de la vida, altres concepcions, que malgrat que alguns d'ells són mormons, doncs tenen una visió més oberta del món que no pas la del seu pare i de la seva mare. No? És un llibre doncs, que està molt bé perquè és com un al·legat a l'educació. No? Aquella idea, aquell principi dels il·lustrats que pensaven que amb l'educació doncs, la societat seria més justa, seria més feliç en el fons i que els individus doncs, serien més lliures, i que al ser més crítics doncs, serien més capaços de qüestionar totes aquestes idees, diguem-ne, dogmàtiques, tot el fanatisme, doncs la Tara Westover jo penso que el que fa en aquest llibre és això, és precisament reivindicar aquest procés, de l'educació, que és això, consisteix en alliberar els individus i les persones dels jous del fanatisme, del dogmatisme, etc. La novel·la, perdó, la novel·la, no és ben bé una novel·la, encara que té moments que ho sembla, està molt ben escrita, és un típic llibre de memòries, d'autobiografia, però de vegades té aspectes que l'acosten al thriller, perquè hi ha escenes bastant dures de la relació de la Tara Westover amb el pare o amb el germà gran, que és un germà doncs, que d'alguna manera la controla i fins i tot l'agredeix físicament. Però també és un llibre doncs, que és com un document, és com un documental, perquè ens està descrivint doncs, un segment, un sector de la societat nord-americana doncs, que és això, és fonamentalista, és una societat
que sembla mentida que en aquesta època, no? Perquè això és recent, l'autobiografia, la Tara Westover és molt jove, va néixer en 1986, doncs sembla mentida que encara s'estigui produint. Doncs és una novel·la o un llibre de biografies, autobiogràfic molt, molt interessant, molt entretingut i jo crec que us agradarà. El llibre està editat per Més Llibres, amb una traducció magnífica de l'Anna Torcal i d'en Salvador Company, i paga la pena llegir-ho per tenir una idea de com és la vida d'alguns nord-americans que viuen en aquest extremisme religiós. I també doncs, és una novel·la doncs, que reflexiona força i fa pensar amb la idea aquesta de l'educació com a instrument d'alliberament, com a instrument de construcció de la identitat personal de cada individu. No? Doncs res, espero que us agradi i que en gaudiu força. Doncs vinga, fins a la propera i bones lectures.